Manlleu ha presentat aquest dijous un conjunt de mesures i actuacions per donar impuls socioeconòmic a la ciutat en els pròxims anys. Tot plegat recollit en el projecte Manlleu Activa i que inclou diverses accions, algunes de les quals ja estan en funcionament per millorar i potenciar allò que ja funciona a la ciutat. El Manlleu Activa és el Pla de Reactivació Econòmica i Social de Manlleu. Ens hem fet una sèrie de preguntes, no? Manlleu quines ambicions té, quins actius pot desenvolupar, quins pot millorar. I aquí, en aquest acte, el que volem fer és presentar el que seria la brúixola dels quatre punts cardinals d'on pensem que poden impactar més els projectes socioeconòmics de Manlleu, tant des del punt de vista econòmic com de social. Hem comptat amb una presència sobretot del teixit empresarial i comercial i estem contents de poder presentar aquests primers esbossos d'aquest projecte que ha de durar no només aquests 4 anys, sinó que entenem un horitzó de 8-10 anys, tot i que entenem que també hi haurà accions a curt, a mitjà i a llarg termini. L'acte va comptar amb els agents implicats en l'elaboració d'aquest full de ruta, però també va comptar amb la presència d'una setantena de persones relacionades amb l'empresariat i el comerç de Manlleu. Sí, aquest acte vindrà conduït per una de les nostres consultores, que és la Carme Sait, de Thinkery, i també per un altre consultor, que també ens ha ajudat, que és en Marc Papell, de Cluster Development, que ens ha ajudat a ordenar les idees i a focalitzar bé quines que són les cadenes de valor que Manlleu pot ambicionar, no? I pot reforçar més. Manlleu Activa s'estructura al voltant de 4 grans eixos: indústria, economia platejada, qualitat de vida i economia circular i responsable. L'economia del coneixement industrial, que té molt a veure amb aquesta història de Manlleu industrial, però també del sistema industrial actual que és, i les empreses tractores que té. Un tema d'economia regenerativa, que es vol començar a potenciar tota la part, diguéssim, de descarbonització de les cadenes de valor, de la circularitat, de l'alimentació de quilòmetre zero, de circuits curts, i tot el tema de l'agricultura regenerativa. Un tema d'economia platejada. Manlleu d'aquí uns anys tindrà una població molt gran de majors de 55 anys, ha de tenir una proposta tant per la gent que necessita cures com per la gent que vol tenir un envelliment actiu, i això s'està treballant i ja és un dels vectors que lidera Manlleu a nivell comarcal, però s'ha de potenciar més. I el que en diem l'economia de la qualitat de vida, que té a veure amb el comerç local, que té a veure amb la proposta turística de Manlleu, que això s'ha de potenciar molt més, s'ha de professionalitzar, i sobretot en la part turística s'ha de paquetitzar millor per poder tenir una proposta turística per atraure turistes cap a Manlleu. A través del background recollit després de parlar amb diversos agents implicats amb el desenvolupament socioeconòmic de la ciutat, s'ha elaborat aquest pla que va iniciar-se el 2021 i que es vol tenir implantat el 2027. Diguéssim que això no és un estudi, és un full de ruta, viu, perquè hi ha projectes que ja estan funcionant, ja hi ha coses que estan passant, i el que volem també amb aquest full de ruta és potenciar-les, aquestes que ja estan passant, i activar aquelles que encara no han començat. Val? Però diguéssim que si miréssim una línia de temps, podríem dir que des del 2021 ja s'està treballant certs temes dels que surten en aquest full de ruta, i que pensem que fins al 2027 hi haurà una activació de molts més projectes que ens portin cap als objectius que volem aconseguir amb aquest projecte. Tot plegat en una iniciativa que permetrà construir una ciutat dinàmica, comercial, turística i industrial. Precisament l'acte de presentació va tenir lloc al Museu del Ter, símbol de la indústria que en el seu moment va fer créixer la ciutat de Manlleu.